portem els mitjons aquests. I la Lili també, no, la Lili? Mira, mira, mira. Mira, farem a ser, mira. Mira, la policia no deja hacer fotos. Adiós, adiós. També podem veure més la família, ara estem entre
Bona tarda i benvinguts a l'acte del Pobillatge 2021. Cristo! Mira, s'ha fet de nit. Doncs ja és hora de sopar. Vols dir? Va, vinga, vinga. Ai, ostres. O va, vinga, que hi ha gana. Bona tarda, benvinguts. Comença l'espectacle del Pobillatge. La Lluna. Doncs au va, que ja és hora de sopar. Vols dir? O va, vinga, que hi ha gana. Ai, ostres. Què? Què passa? Doncs que a la plaça hi ha una gentada de por. Una gentada? Sembla que somies, A aquesta hora a Navàs només hi queden els que van a passejar els gossos i ho fan de nit No, perquè... no, que hi ha una gentada de por. Clar, que avui és el dia de triar això, les noves pubilles i hereus d'aquest poble. Oh. Però que ens hem begut l'enteniment. La plaça plena amb aquesta pandèmia que tenim. No la sento gaire bé, però bé, la plaça és ben plena, em sembla, Que arriba a agradar l'acte de les pubilles, però amb tanta gent no sortiré pas, no fos cas. I si baixem això que diuen amb el nostre grup Bombolla, si baixem? Ah, sí. Bona pensada, però cadascun amb la seva bombolla, Doncs au va. Sí. Ai, senyor. Ja m'han dit. Ai, Paco! Domingo! Que has d'entrar al Terenci amb el seu grup Bombolla. Qui ho havia de dir, això? Filó! Escolta, sí que hi ha gent, Si està molt bé aquí dintre aquesta bombolla. Escolta, això de la bombolla aquesta, si dura gaire estona se m'acabarem els pebrots escaldats. Què porta vostè aquí? Com està, hijo? Escolta, Terenci, a mi em van dir que s'ha de fer policia era una altra cosa, Jo això no ho veig pas gaire clar. Em sembla que em fotria de cap. Espera, que li faré una foto. Hombre, Domingo! Lluís, ei, el Lluerna. Jo ser del grup Bombolla em pensava que era una altra cosa, ja us ho diré ben clar. Caram, Ai, que no li fem mal, Escolti, vostè. Em va dir l'alcalde, Domingo, vine, que faràs de policia. Jo no sabia que feia policia era això. Quina foto? Tranquilidad. Foto. Con esto Què li sembla? se ha fotut fuerte el tío, ¿eh? Ai, Terenci, si se'n va molt ric. Que de la brigada no fem... Ja sé que quanta gent... Que m'hi toca el sol a la cara. Saluda, iaia, saluda, mira quanta gent ha vingut a veure't, vinga. A veure, Domènec, vostè com
vol que saludi? M'he d'aguantar aquí, la càmera, i el bastó vol que me'l foti, el bastó. Aquí mateix, aguanti el bastó com Això si de la sigués brigada no està l'alcalde. pagat, eh? Algo que voy a vomitar, ¿eh? Hola, bona tarda. Hola, iaia, saluda, Què quanta tal? gent! Eh, Quanta Ei, gent! Manovens! Quanta Oita, gent! quina relíquia. Saluda, iaia, saluda! Ui! Pero ya está, ¿eh? Que me estoy paralizando. Hola, vostè qui és? ¿Cómo pesa? On té la dona? ¿Cómo pesa? Ay, ay, ay. Hola, què tal? Ai, ai, ai. Bonics, què tal? Saluda, iaia! Bona festa major a tothom. Mira, això és sana, mare de Déu. Vostè què està fent aquí? Ai, senyor. Ah, la Rosita també tirava colònia allà baix. Home, que ja arribarem. Em sembla que ha de girar una mica, eh? Molt, és perfecte, eh? Perfecte. Perfecte. Home, Hòstia. home. Està vostè còmode amb el seu grup bombolla? Estic una mica... Bueno, iaia, Em ja sento està inflat. lloc, eh? Ja Em està sento lloc. Qualsevol inflat. cosa, truca, el responsable de la brigada, sobretot, truca. Vamos, tanto Qualsevol digo, cosa me lo ¿eh? diu. Ai, un pitjor. Ai, que va, que molt bé, eh? Ja m'ho enviareu per carta, eh? Aquesta foto. Manovens, vostè faci bones fotos i quan les hagi revelat ja les passarà. Aquí hi ha una mica... això, Perquè aquí, amb aquest mira, coll de tela, se ho me'n veus? surten com, no sé, ho veig una mica borrós. No sé si és la tela o les orelles. Ai, les ulleres, volia dir. Ai, tu quina color que fot aquí dintre. Mare de Déu. Filomena, faci el favor de callar, sisplau. A veure, nosaltres el que volem és que viatgeu durant uns moments en el món de la fantasia. Jo fa una estona sembla que estigui dins una peixera, però... Sí. La Filo no la sento gaire, deu ser la sordesa. Però... Doncs, per entrar en aquest món, existeix una clau. I la teniu cadascú de vosaltres. Somieu. Ah, per cert, molta gent ja em coneix perquè, clar, sóc una mica passat, eh? Aquella és la meva dona, la Filo, jo sóc en Terenci Regaleschi, Aviam. Filo? No, ja saps que no m'agrada. Jo em dic Filomena, com aquella cançó. Saps quina vull dir? Hi ha un refrany que diu així: Filomena, Filomena, que de porc i de senyor s'enamora ni de mena. Filomena, Filomena, allà baix dels astilleros Filomena se'n va anar amb un jove barquillero que l'ensenyés a nedar. Quan va ser a dins de l'aigua li van venir tremolins i en veure el rastillero li ficava tan en vent. Allà hi ha un refrà: Filomena, Filomena, que de porc i de senyor se n'ha de venir de mena. Filomena, Filomena. Bravo! Molt bé. Molt bé. És la meva cançó preferida, aquesta. Bon vespre, veïnes de Navàs i gent d'arreu. Us donem la benvinguda a l'acte de la proclamació i comiat del pubillatge del nostre poble i la inauguració de la nostra festa major. Demanem, si us plau, que en cas de fer fotografies o gravar vídeos no utilitzeu el flash. Seguim. També agrairíem que poséssiu els vostres telèfons mòbils en silenci durant l'acte. Hosti! Ep! Oi, coi! Perdoneu, no l'havia posat en silenci, eh? Home! És el Miquelet, ara no, esperi. Ai. Matarem, sí, per No, favor. ara. Ara no sé si l'he penjat. Ja, perdoneu.
Bé, després d'aquesta petita incidència anem al gra. Què és un poble i una festa major sense la seva cultura popular? Encara que malauradament aquest any no hi podem ser totes, donem una càlida benvinguda a gegants i nans, que ens porten les noves bandes i faixes. Moltes gràcies, nans i gegants. Bona festa major. Ai, Terència, ara no sé si m'he deixat l'olla al foc. Ai, mare de Déu. Moltes gràcies. Ara sí que ho tenim tot a punt per començar l'acte. Aquest any no podem fer les típiques entrades eternes del pubillatge que ens visita d'arreu de Catalunya. Oh! Però no els hi farem un lleig, ja que han vingut fins aquí, i us explicarem qui són tota aquesta gent. Pubillatge convidat, benvinguts a casa nostra. Demanem que quan cridem el vostre nom us aixequeu i saludeu. Des de Balsareny ens acompanyen l'Estel, Pubilleta, el Ferran, Hereu, i la Judit, Pubilla. Des de Castellbell i el Vilar, l'Arnau, el Fadrí i la Marta, la dama. Des de Manresa, la Mireia, la Pubilla. Des de Navarcles, l'Aina, la dama. Des de Porreig, el Martí, el Fadrí, la Jana, la dama, l'Adrià, l'Hereu i la Marina, la Pubilla. Des de Sant Fruitós de Bages, Lluc, l'Hereu i Daniela, la Pubilla. Des de Solsona, el Darío, el Fadrí
i la Maria, la Pubilla. Des de la Valldan, l'Arnau, l'Hereu i la Carla, la Pubilla. Des del Mancelles, Laura, la Pubilla. Des d'Arenys de Mar, l'Aina, la Pubilla. Des de Cubelles, la Paula, la Dama. Des de Mataró, l'Oriol, l'Hereu. Des de Palafolls, la Glòria, la Pubilla. Des de Sant Pol de Mar, la Caral, la Pubilla. Des de Sitges, la Marta, la Pubilla. Des d'Escaldes Engordany, el Max, l'Hereu i la Carolina, la Pubilla. I ara toquen els representants comarcals. Des de la Selva, l'Eloi, l'Hereu de Breda i Hereu de la Selva. I la Carla, Pubilla de Vidreres i Pubilla de la Selva. Des del Maresme, el Joan, hereu de Pineda de Mar i segon padrí del Maresme. L'Ariadna, Pubilla de Canet de Mar i segona dama del Maresme. El Ricard, hereu de Sant Pol de Mar i primer padrí del Maresme. La Marta, Pubilla de Mataró i primera dama de Maresme. Oriol, hereu d'Arenys de Mar i hereu del Maresme. I Ruth, Pubilla de Tordera i Pubilla del Maresme. Des del Segrià, Jordi, hereu del Mancelles i primer cavaller del Segrià. Marina, Pubilla del Guaire i Pubilla de Segrià. Ara passem als representants intercomarcals de la Catalunya Central. José, segon padrí de la Catalunya Central. Marina, Pubilla de Piera i segona dama de Catalunya Central. Ferran, primer padrí de Catalunya Central i Núria, Pubilla de la Catalunya Central. I per últim, els representants nacionals. Felipe, hereu de les comarques lleidatanes. Laura, Pubilla de les comarques lleidatanes. Roc, hereu de les comarques barcelonines. I Borja, hereu de Catalunya. I ara toca presentar un dels protagonistes d'aquesta nit, els que avui s'acomiaden després de 2 anys de vigència. Les tradicions són els elements culturals que proporcionen a les persones un sentiment de pertinença envers un territori, un país, una llengua i, sobretot, una cultura determinada. A Catalunya, la figura de la Pubilla i l'hereu forma part d'aquesta tradició que identifica els valors d'un poble i d'una comunitat en relació a una manera de ser. Moltes coses han canviat des que la Covid va aparèixer a les nostres vides. L'ús de les mascaretes i la ventada freqüent de les mans ja són hàbits que formen part de les nostres noves rutines. La distància de seguretat s'ha convertit en el nostre principal escut. I el protector, el nostre principal escut protector. La nostra llar ha passat a ser la nostra oficina, tot i que no he tingut mai d'oficina jo. Les videotrucades, i sort en tinc, així puc veure els nets, i tant, sí, els tinc a distància, i això sempre ajuda. Les videotrucades són imposat com a alternativa a les trobades socials. Sí, i perdoneu perquè és que entra el sol, i una cosa i una altra no sé on mirar. Lluny d'abraçar els nostres, hem après a abraçar la incertesa. Sí, acceptar nous aprenentatges i a ser més flexibles. Sí. Ha estat un any i mig complicat, dolorós en tots sentits i particularment complexa per a tots aquells que integreu el teixit associatiu de Navàs. Durant molt de temps heu hagut d'aturar màquines i renunciar a la vostra essència participativa mentre somiàveu amb l'esperat retorn a la normalitat. Avui, finalment, us ho podem agrair públicament entrant a plaça Albert Bach Arnal, segon padrí de Navàs 2019, i Agnès Cosma, segona dama de Navàs 2019, acompanyats per Marcel Civil, regidor de Navàs. Roger Bessa Romera, primer fadrí de Navàs 2019, i Mercè Berner Castanyer, primera dama de Navàs 2019, acompanyats de Carles Estrada, regidor d'Esport, Residència i Sanitat. Miquel Nicolau Ruiz, hereu de Navàs 2019, i Núria Obradors Matamala, pubilla de Navàs 2019. Els acompanya Elga Iglesias, regidora de Drets Socials i Feminismes.
Encara és una tradició viva que es va renovant any rere any, perquè si la societat canvia i avança, les tradicions no es poden quedar enrere, corrent el risc de desaparèixer. Estem molt contentes de poder dir que aquest any, per primera vegada, ens representaran 4 noies i 2 nois. I amb la convicció que a partir d'ara ja mai més el gènere serà un criteri a l'hora d'escollir els representants del nostre poble. I ara sí que sí, podrem conèixer la nova cara del pubillatge d'enguany. Rebem amb un fort aplaudiment els nous representants. Tercera dama de Navàs 2021, Mireia Trias i Soler. I segona dama de Navàs, Mercè Parramon Comelles, acompanyades per Genís Rovira, regidor de Cultura i primer tinent d'alcaldia. Primer padrí de Navàs, Guillem Casas Penya, i primera dama de Navàs, Núria Bertran Gómez, acompanyats de Marta Manovens, regidora d'Educació i Festes. I per últim, l'hereu de Navàs 2021, Marc Suau Simó, i la pubilla de Navàs 2021, Maria Santa Susana Isaac, acompanyats a Salvador Busquets, alcalde de Navàs. Ara que hi som totes, donem pas... Aviam, un moment. Què està passant? Que vinc per aquí al mig. Aviam. Què hi fa aquest aquí dalt de l'escenari, sisplau? Què fot vostè aquí dalt? Vol fer el favor de baixar de l'escenari, sisplau? Baixi de l'escenari. Perdoni, sí. Podem continuar? Sí? Va, gràcies. Ara que hi som totes, donem pas a les últimes paraules de vigència de les representants d'aquests 2 últims anys. Núria, Mercè, Àgnes, Miquel, Roger i Albert, quan vulgueu, el micro és vostre. De desinfectar les coses, no? Ja està. Navassenques, navassencs, pubillatge, membres de foment de les tradicions catalanes, gent d'arreu, bon vespre. Després de 2 anys, ha arribat el moment de dir adeu i donar pas a les noves representants de Navàs. Durant la nostra vigència hem tingut l'oportunitat de viure moltes experiències i conèixer persones amb les quals hem pogut compartir aquestes.
Tot i que no hem pogut gaudir de totes les sortides que ens hagués agradat a causa de les circumstàncies que hi ha hagut aquest any, hem pogut conèixer gent meravellosa a qui sempre tindrem present i que ha fet d'aquests moments una experiència inoblidable. Perdó, que culpa meva, és que cada vegada que parla algú... Au, tot bé. Ai, és que ho sento, estava aquí, he badat, estava aquí. Va encantada, i la faig treballar. Home. A veure, jo estic a la bombolla i m'estic perdent la meitat des d'aquí dintre, però em dóna la sensació que la Rosita vol agafar més protagonista que el pubillatge, això no pot ser, No, jo ho veig des d'aquí, Bueno, jo estic deixant l'esquena, També no m'agrada pas estar sentada aquí. No sé pas què dius, Filó, però que el Domènec hi posi ordre. Volem donar les gràcies a tota la gent que ho ha fet possible i ens ha acompanyat durant aquest viatge, sobretot a les nostres famílies, que han estat amb nosaltres des del començament. Així que donem les gràcies a elles i a tots els membres de l'Ajuntament i les entitats de Navàs, que van confiar en nosaltres per representar la nostra gent i el nostre poble. I per últim, però no menys important, gràcies Pubillatge, per ser una família per nosaltres durant aquests 2 anys i ensenyar-nos la veritable essència del pubillatge, des de l'amor que ens heu ofert fins al tombacatsen. Pubillatge, gràcies, gràcies, gràcies. Abans d'acabar, ens agradaria donar la benvinguda a les noves dames, Fadrí, Pubilla i Hereu, que prendran el relleu durant el pròxim any i que seguiran donant a conèixer el nom de Navàs als diferents municipis i arreu de Catalunya. Estem segures que hi posareu moltes ganes, molt esforç i que ens fareu estar molt orgulloses de tenir-vos com els vostres representants. Dit això, visca Navàs, visca Catalunya, visca la cultura popular i un aplaudiment per als que entren ara. Molt ben dit, sí senyor. Moltes gràcies per aquestes paraules. Aquí s'acaba el vostre pas pel pubillatge. Núria, a tu encara queden molts quilòmetres per fer com a primera dama de Catsen, però porta el nom de Navàs arreu. Ara us podreu treure les faixes i les bandes que us han acompanyat durant aquest llarg viatge. Moltes gràcies per la feina ben feta. Heu estat uns representants exemplars durant aquests 2 anys de situació excepcional. Si pot ser, us les podríeu treure entre vosaltres, així com pugueu, perquè pel Covid no pot pujar ningú. Si us plau, mantingueu les distàncies de seguretat. Ai, això és molt emotiu, Teresa. Bé, ha arribat el moment més esperat de la nit, és a dir, la proclamació del nou pubillatge. Per analitzar això, demanem als geganters que ens portin les faixes i bandes aquí a l'escenari. Gràcies. Demanem també que pugi a l'escenari la Marta Manovens, regidora de Festes i Educació,
per tal de lliurar les plaques a les representants del pubillatge que avui caduquen. Sisplau, mantingueu la distància de seguretat vosaltres dos. Distància de seguretat, sisplau. Ostres, Domingo, quant temps, Vostè, que és una mica alt, es pot apartar del davant, que no es veu ara? Gràcies. Passi, passi. Davant. Bé, es veu que va venir un concert, vostè, ahir al vespre? Moltíssimes gràcies. Endavant. Ostres, Domingo, com estàs? Demà és maco. I demanem que pugi el Salvador Busquets, alcalde de Navàs, a llegir l'acte de proclamació i adreçar-nos unes breus paraules. Benvolguts i benvolgudes, benvingudes i benvinguts a la Festa Major de Navàs. Com sempre, us hem proposat un programa d'actuacions ben divers amb el desig que totes les generacions s'hi sentin a gust i puguin participar-hi activament. La Festa Major d'aquest any encara és diferent, però les ganes de cultura i d'oci continuen intactes. Ospa! Perdoni, senyor alcalde, el Miquelet. Miquelet, que el sé que ara no... Per favor. Escolti, Miquelet. Senyor alcalde, disculpi. Terenci, Sí, per els favor. pebrots te'ls he deixat a la tanca del final de l'era. Ai, Sí, senyor els alcalde, carbassons amb un disculpi, cistell. és que està més sort. D'acord. Terenci. Sí. Què? Clau. Què? Talli la bombolla dels pebrots, home! Que talli jo! Jo! Senyor alcalde, si vol pot seguir, em sap molt greu, disculpi, Miquelet, es veu que parla l'alcalde. Terenci, per favor. Perdoni, Salvador, és culpa del Miquelet. Ara et fots. I a Navàs tenim clar que la cultura és segura i ara més que mai cal potenciar-la. Malauradament, enguany, la Festa Major torna a estar marcada per la situació sanitària i encara ens cal fer una Festa Major diferent a com estem habituats. Els actes són presencials, però amb les mesures de seguretat pertinents, les quals les anem adaptant segons indicacions del Procicat. La voluntat de l'equip de govern, encapçalat per la regidora de festes, Marta Manovens, no és altra que gaudiu al màxim dels actes que aquí us presentem amb seguretat i responsabilitat. I aquest any hem pogut recuperar un dels actes més emblemàtics de la nostra festa, el nomenament de la pubilla i l'hereu de Navàs. És per això que us passo a llegir l'acte del ple en què es va fer la seva elecció. A proposta de la regidora delegada de l'àrea de festes es va presentar al passat ple del dia 19 de juliol la proposta de proclamació de la pubilla i l'hereu i les dames i els padrins 2021 en base als fets següents. Una de les tradicions més arrelades a casa nostra, fruit de la preservació de la cultura popular,
és la de disposar de la pubilla i hereus de Navàs, conjuntament amb les dames d'honor i els padrins. El 14 de juny del 2021 es van reunir les entitats culturals, esportives i de joventut de Navàs, a més de la pubilla, dames d'honor, hereu i fadrins de l'any 2019, conjuntament amb la regidora delegada de l'àrea de festes, a fi de realitzar les proves per validar els i les candidates per l'elecció de la pubilla i les dames d'honor i hereu i els padrins de l'any 2021. Atès que s'han adoptat els acords municipals necessaris per la designació de les persones escollides en acte públic, en conseqüència, el ple de la corporació va adoptar els següents acords. Aprovar l'actuació portada a terme per la regidora delegada a l'àrea de festes per l'elecció de la pubilla i les dames d'honor i hereu i els padrins de Navàs i, per tant, nomenar tercera dama d'honor a la Mireia Trias Soler. Segona dama d'honor a la Mercè Perramon Comelles. Primer fadrí, el Guillem Casas Penya. Primera dama d'honor a la Núria Bertran Gómez. Hereu de Navàs, el Marc Suau Simó. I pubilla de Navàs 2021 a la Marina Santa Susana Isaac. Desitjant-los tota classe d'encerts durant el seu mandat i que portin el nom de Navàs arreu de les comarques catalanes. Molta sort i encerts i gaudiu d'aquesta experiència i molt bona festa major a tots. Moltes felicitats a totes i tots. Us encoratgem que a partir d'ara viviu intensament aquesta experiència irrepetible i que vetlleu per mantenir la tradició del nostre poble i de Catalunya. Ara us demanaríem que ens adreceu les vostres primeres paraules com a representants locals. Bona tarda, Navàs. Quin goig que fa la plaça després d'un any sense proclamació. Sobretot vosaltres, Jordi i Montserrat, feu molt bona cara. Abans que res, Albert, Agnes, Roger, Mercè, Miquel i Núria, gràcies per representar el poble, no només un any, sinó dos.
Sabem que se us han fet curs i que voldríeu un tercer, però el relleu promet. Torna a ser Festa Major Navàs, la festa d'un poble que ens ha vist créixer i que ens ha fet créixer. Després d'haver entrat a la plaça vestits de cascavells, nans o bastoners, aquesta nit ens ha tocat ser els protagonistes de l'acte. I ara estem més nerviosos. Estem contentes de seguir una tradició que porta arrelada més de mig segle al nostre poble. És important mantenir la nostra cultura viva, però per assegurar la continuïtat de les tradicions cal modernitzar-les i que avancin de la mà de la societat. És per aquest motiu que estem satisfetes de ser 4 noies, tot i que potser no ho havíeu notat, perquè no hi ha cap cadira buida. Dit això, esperem que aquesta promoció no sigui anecdòtica, sinó que d'ara endavant no es tingui en compte el gènere a l'hora d'escollir els membres del pubillatge. Ara emprenem una nova etapa. N'hem sentit a parlar, però segueix sent desconeguda per nosaltres. Com tots els hereus i pubilles d'anys anteriors, prometem deixar un trosset de Navàs a tots els indrets que visitem de Catalunya, que esperem que siguin molts si la Covid ens ho permet. Malgrat tot, tenim ganes de moure'ns i que el nostre paper no sigui exclusivament ser un ornament de festa major. Així doncs, sense allargar-nos més que aquest any els concerts comencen d'hora, esperem que tingueu molt bona festa major, lliure de masclismes, de racismes i d'homofòbies, i ens trobem l'any que ve al mateix escenari, on desitgem poder-vos explicar aquesta experiència amb la mateixa il·lusió i amb aquestes bandes i faixes plenes d'experiències. Visca Navàs i la seva gent i visca Catalunya! Visca! Visca! Paco! Hi ha una mica d'aire condicionat per aquí, Paco. No n'hi ha res, no n'hi ha res aquí, Com que no hi ha res? No n'hi ha res. No sap dir res més, aquest, de la brigada. Què vol dir no hi ha res? Que no hi ha aire aquí, Fa molta calor. No, ja t'ho juro, que a mi no m'arriba l'aire, no. Ja entenem si pots callar una estona, que no deixes seguir l'acte, home. Sí, ja callo. Em sento aïllat. Moltes gràcies, pubillatge. A continuació us farem entrega d'uns obsequis de part de les següents entitats. Fotofilm. Grup de Puntaires de Navàs. Assemblea Nacional de Catalunya. Banc de Sang i Teixits. Ateneu La Feixa. Canal N. Esbart Dansa Jove i Bastoners. Coral Nova. I Esquerra Republicana de Navàs. Acaben d'arribar tots per correu express. Per correu express. Us els haureu d'anar agafant, pel nom. Domènec, no diguis mentides, que van arribar fa 2 dies i avui al matí... El Guillem! Qui és el Guillem? Guillem. Avui al matí estava prenent el sol, tio. La Marina. I la Mireia Trias. Mireia. Paco, acaba de repartir-ho, sisplau. Aquí a l'escenari, Problema logístic, a veure, falta... Acaba de repartir, que encara queda per regals. Bosses aquí, a veure. Encara queda per regals. Dóna'm. Problema logístic aquí a l'escenari, Massa regalos aquí, Ostres! A veure, Núria Bertran. Aquest sí que no me l'esperava. I Marc Suau. I no podíeu treure la bossa? Sembla el dia de les urnes que vam votar, que les vam portar dintre de bosses d'escombraries. Això deuen ser l'escombraria del porta-porta. És que són les bosses de porta-porta, això, El porta-porta no són com les bosses del referèndum que amagaven les urnes, tu. També pot ser. Bueno, mira. Déu, el que s'ha de veure en un acte d'inauguració. El que s'ha de veure, va, obre la bossa. A veure. Això no ho entenc pas. Me sembla que són... Oi, també més llocs d'aquests. Més llocs d'aquests, a veure. Què li falten llocs? És que n'arribem a ser de cutres els catalans, Votarem i anem a fer un passadís d'honor i anar aplaudint i el que passava amb la urna no la va treure ni de la bossa d'escombraries. Som així, els pobles. Però bé, vam votar i vam guanyar. Gràcies. Bé, encara ho he arreglat, el Domènec, això.
Ara tocaria el discurs de foment, però per temes de Covid i per temes de temps no podrem fer el discurs, ens sap molt greu. Per seguir amb el protocol demanaríem, això sí, que la Núria, Putilla de Catalunya Central, i el Roc, ara de les comarques barcelonines, pugin a l'escenari per a deixar-nos unes paraules breus. Corris que t'hauràs, Tranquil·la, tranquil·la. Bon vespre! Hola! Autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, navesencs, navesenques, gent d'arreu. Les amistats estan fetes de trossets, trossets del temps que vivim en cada persona. No importa la quantitat, sinó la qualitat del temps que passem amb un amic. Algunes amistats necessiten dies, mesos, potser anys. Altres, en canvi, únicament 5 minuts. Hi ha amistats fetes de riure de dolor compartit, altres d'hores d'escola, de jocs de joventut, sortides, cines o diversions. Altres d'un moment clau viscut en comú. I també hi ha aquelles amistats que neixen sense saber per què, inclús de silencis compresos o de simpatia mútua sense explicació. Cada dia, en obrir els ulls, surten tots aquests trossets d'amistat del nostre arxiu i n'arriben de nous. Alguns marcats en negreta, que ens fan especial il·lusió, altres en cursiva, perquè potser primer els rebutgem, però al final acaben sent molt importants. Altres surten de colors, perquè cada un té alguna essència concreta. El temps que perdem en cada amic és temps guanyat, aprofitat i viscut. I és per això que és important aprofitar al màxim el temps viscut i guardar-lo després en aquest bagul de records que està dins el nostre cor. Allà també hi són els nostres amics. Era 30 de desembre de 2019 i el Pubillatge Berguedà es va mobilitzar per fer un sopar de cohesió a Navàs. No és que a la nostra comarca no tinguem bars apropiats, però a Navàs hi havia 3 noies que s'havien de conèixer. Així va ser com Navàs i Gaià va entrar a la meva vida. Sortides, viatges, hores de cotxe, cançons, reggaeton, berenars, sopars, quilòmetres, concerts... Han sigut moltes les estones amb vosaltres al llarg d'aquests 2 anys, guarnides amb vestit, a vegades només amb això, perquè no portàvem la roba de recanvi, però sempre a punt d'anar allà on fes falta. Àgnes, Mercè i Núria, el meu bagul de records es va ampliar just aquell moment que us vaig conèixer. Sempre disposada a obrir-nos al lavabo, acompanyar-me a Barcelona o a guiar-me per Sant Fruitós. Bueno, això de guiar-me... Diguem que la Núria t'acompanya a conèixer els carrers del poble on vas. Núria, pon un Miquel en tu vida. Ens faràs un favor a tothom. Gràcies per fer el meu pas del Pubillatge un xic més especial, per omplir de riures i goig els actes formals, els informals i els extraformals. No perdeu mai aquesta essència tan vostra, aquest somriure tan característic que tens, Núria, quan no entens el que passa. O la teva mirada, Mercè, quan estàs al teu món i connectes amb el nostre. O el teu riure, Àgnes, quan passen coses surrealistes i intentes acceptar la situació. Seguiu així, perquè deixeu petjada allà on aneu. Roger, Miquel i Albert, m'hagués agradat poder compartir més sortides amb vosaltres, però només us vull agrair la vostra participació al poble de Navàs. Defenseu-lo allà on aneu i seguiu-vos sentint orgullosos per ser navasencs. Els teus ulls d'ahir, Miquel, van ser d'un navasenc orgullós i capaç de defensar el seu poble i la seva gent davant de qualsevol cosa. No deixis mai aquesta empenta ni aquest impuls. Finalment, a les noves, us encoratjo molt a omplir aquestes bandes i faixes amb tot el que us porta per davant. És molt guai estar al Pubillatge. I ja per acabar, que havia de fer un minut i ja en portem uns quants, vull fer un petit incís. No oblidem aquella violència que corre pels carrers, aquella violència que ara mateix s'ha fet visible a Kabul però que tampoc la tenim tan lluny, aquella violència que exerceix qui té el poder o a qui se li ha atorgat col·lectivament i heroïnament. Ningú té dret a vulnerar la nostra persona ni verbal, ni física, ni psicològicament. Som lliures i més cívics si ningú atempta contra nosaltres. Deixem d'agredir persones i comencem a parlar des del respecte i la igualtat. No et faran més cas per usar la força. El món no funciona ni ha funcionat mai així. Dit això, i ja per acabar, que aquesta festa major sigui una festa lliure de violències masclistes, racistes, feixistes, homòfobes i d'abusos de poder. Visca totes les llibertats possibles, visca Navàs i la seva gent,
Visca la Catalunya central i visca Catalunya. Aviam, un moment. Un moment, si us plau. Fantàstic missatge. Feminista, records a les dones de Kabul que estan patint moltíssim. Moltes gràcies a aquesta pubilla de Gironella, un aplaudiment per ella, fantàstic, de les comarques centrals. Però ara haig de fer de policia, els policies hem de fer la nostra feina. Ja sé que a Gironella és festa major, però aquesta veu de ressaca que porta vostè, a quina hora va anar a dormir ahir quan teníem el toc de queda? Jo d'hora havia de ser aquí. D'hora? El problema és que... I ha anat a 2:45 del migdia, segur. El Procicat no ens deixa beure aigua durant els concerts i la gola s'asseca. És per culpa del Procicat, això. Doncs, senyors del Procicat, permetin que beguin aigua als concerts. Aigua. Moltes gràcies. Seguiu. Espero que no hi hagi sorpreses durant el meu discurs, sisplau. Aquest? Sí. Quan s'enfonsa tot, surten flors de les esquerdes. Navassencs, navassenques, companyes de pubillatge, autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, gent d'arreu, el foc olímpic que passa de torxa en torxa, recorrent mars i muntanyes des de Grècia fins a la seu dels Jocs, és una perfecta analogia del pubillatge i del que celebrem en aquesta plaça. Avui, 21 d'agost, l'espurna del pubillatge navassenc entoma un nou relleu, on 6 persones valentes prenen la responsabilitat durant un any de mantenir encesa la flama, de fer-la créixer i avançar, i mostrar-se sempre orgulloses de poder-la portar i sempre endavant. Marina, Marc, Núria, Guillem, Mercè i Mireia. Us animo de tot cor a aprofitar i gaudir d'aquest any de pubillatge i a portar la torxa de Navàs tan lluny com pugueu. També celebro que comencem a trencar arcaiques tradicions i que aquest any tinguem tercera dama a Navàs és símptoma que les coses s'estan fent bé. I a les que avui passeu aquest relleu, aquesta flama més viva i més ardent que quan la vau prendre. Teníeu el llistó molt alt i tot i així, 2 anys més tard heu fet tot el que heu pogut i més pel pubillatge navassenc i n'estem molt orgulloses. Molt. En primer lloc, Miquel, Roger i Albert, gràcies per haver acceptat ser l'hereu i els fadrins durant aquests 2 anys. Espero que us endugueu un molt bon record d'aquesta experiència i que seguiu treballant per la cultura i pel vostre poble. Agnès, has estat un descobriment sorprenent per mi. Qui t'ha vist i qui et veu. Aquests 2 anys has demostrat que no cal ser el centre d'atenció per portar aquesta flama encesa. Has estat la veu de la serenor de l'estrès del cafè, l'ànima de la calma i de la constància del pubillatge. Mercè, o Merche, estic segur que fa 2 anys no t'imaginaves tot el que ha passat fins ara i dono les gràcies a l'atzar per haver-me topat amb tu en aquesta vida. L'explosió d'energia que portes dins ha revolucionat el pubillatge i a mi també. Has estat en els meus millors i pitjors moments i res hauria sigut el mateix sense tu. I vull que sàpigues que això no s'acaba aquí. Núria, has estat de les meves sorts durant aquest viatge. Estàs deixant una petjada immensa al món del pubillatge, perquè ets forta, valenta i sobretot incansablement lluitadora. I saps perfectament que has marcat un abans i un després en la meva vigència del pubillatge i de fet en la de tothom. Navàs, podeu estar ben orgulloses de la pubilla que heu tingut aquest any. No deixis de brillar mai amb aquesta flama que portes dins teu. En resum, dir-vos gràcies, gràcies, gràcies per la tasca que heu dut a terme durant aquests 24 mesos. Que la lluita que heu abandrat pel pubillatge, per Navàs i per les vostres conviccions no defalleixi demà i que sapigueu que sempre ens trobareu al vostre costat per ajudar-vos, perquè us ho heu guanyat. Us estimem i us estimo molt. Visca Navàs i Sant Fruitós de Bages, visca la Catalunya central, visca la llibertat, la pau i la terra i visca Catalunya! Aviam, un moment, un moment, sisplau. Vostè, l'hereu de les comarques barcelonines, està a punt de xafar-se la faixa. Sí, bueno, és que si no m'hi cap tot. I si et xafes la faixa, aquest festeig que has fet amb l'Agnès no et sortirà bé perquè et fotràs un castanyot aquí dalt de l'escenari, perquè aquest senyor acaba de fer una declaració d'amor, ho heu vist, no?
En directe, això és també el pubillatge. Contacte. Gràcies, ja està. Núria, Roc, sort que havíem dit que seria breu, Si us plau, distància de seguretat. L'alcalde m'ha contractat perquè estigueu en distància de seguretat i petons i abraçades. Si us plau, podeu mirar una mica tots cap allà? Mirar cap allà i no mireu a l'escenari? Ningú veu res. Aquest senyor fa molt sèrio, Què fots amb aquesta cara? Fas més cara de policia tu que no pas jo. Ja t'ho diré ben clar. Ostres. Ja s'han abraçat, ja està, ja podeu mirar. Bé, em plau comunicar-vos que arribem al final d'aquest acte i solament falta una cosa, donar les gràcies a la Marta Manovens i al Jordi Passarrodona per muntar aquest espectacle i sobretot a la resta de gent, de les persones, dels actors que ho heu fet possible. Una forta abraçada i que passeu molt bona festa major. I ara, per concloure aquest acte, cantarem tots junts els Segadors.
Visca Catalunya! Felicitats, Felicitats! Trepitjo la sorra, és un tros de mi. Tornar a casona com aquest beat. Sapiguem que s'acaben els cicles. Aquesta nit torna al llit un addicte.